tothom. Anem a començar aquest ple extraordinari en què hi ha 5 punts a aprovar, no? I després a l'acabar també, encara que sigui un ple extraordinari, hi ha el torn de preguntes, tant a la taula com aquí. Com us veu, us fa una pregunta i si es pot contestar aquí, fantàstic, i si no, doncs quedarà càrrec sobre la taula per tal amb una propera o com sigui podeu-vos contestar. Tal com hem dit, hi ha 5 punts. El primer és la primera proposta d'acord del nomenament del jutge de pau titular, el jutge de pau titular i jutge de pau suplent. El segon punt és la proposta d'aprovació del compte general de l'exercici 2021. La tercera, la proposta d'aprovació de la modificació del crèdit 4/2022. El punt 4 és proposta d'aprovació de l'ordenança municipal de ciclisme i convivència a la Llacuna. I el punt número 5 és la proposta d'aprovació del règim de compensació econòmica en matèria de responsabilitat civil i patrimonial dels electes locals de l'Ajuntament de la Llacuna. També, abans que diguem així, que tot has de fer constar al secretari l'absència del regidor Miquel Grau, que tenia una vegada més, que des d'aquí li desitgem el millor que es pugui recuperar ben aviat. Si us sembla, comença amb el punt número 1, que és la proposta d'acord de nomenament del jutge de pau titular i el jutge de pau suplent. Doncs, vist l'expedient instruït pel nomenament de jutge de pau titular i suplent d'aquest municipi, per haver-se exhaurit el termini de 4 anys pel qual fou nomenat l'anterior jutge de pau, atès que per l'elecció d'interessats s'ha obert la convocatòria pel termini de 20 dies mitjançant anunci publicat al BOC, al tauler d'anuncis d'aquest Ajuntament, al tauler d'anuncis del jutjat de primera instància i instrucció del partit judicial al qual pertany el jutjat de pau i el jutjat de pau i el jutjat de pau, doncs està mal redactat. Atès que el procediment pel nomenament dels jutges de pau titulars i suplents està previst en els articles 99 a 103 de la Llei Orgànica 6/1985 d'1 de juliol del Poder Judicial i en el Reglament 3/1995 de 7 de juny, corresponent al plenari municipal, escollir les persones que han d'ésser nomenades per la Sala del Govern del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, atès que els candidats per ocupar el càrrec de jutge de pau i el seu substitut reuneixen les condicions legals establertes, no concorren en cap de les causes d'incapacitat previstes a l'article 303 de la Llei Orgànica del Poder Judicial, atès que el ple, amb el vot favorable de la majoria absoluta dels seus membres, és l'òrgan competent per l'elecció de jutge de pau titular i substitut, en virtut del que disposa l'article 101 de la Llei Orgànica del Poder Judicial, sobre la base de tot l'exposat, es proposa el següent acord. Primer, elegir com a jutges de pau del municipi de la Llacuna els senyors Francisco Roca i Palau i Rossent Trebell Llorenç, titular i suplent, respectivament. I segon, comunicar aquest acord al jutjat de primera instància i instrucció d'Igualada i a les persones interessades. Molt bé. S'aprova? Sí. El punt número 2 és la proposta d'aprovació del compte general de l'exercici 2021. Sí. Considerant que la intervenció municipal de l'Ajuntament de la Llacuna va procedir a la formació del compte general d'aquesta corporació corresponent a l'exercici econòmic 2021, juntament amb tota la seva documentació anexa al mateix, considerant finalitzats aquests treballs i obtinguda la documentació corresponent, la intervenció municipal va procedir a emetre els corresponents informes en relació a l'aprovació del compte general. Considerant que amb posterioritat la Comissió Especial de Comptes de l'Ajuntament en sessió celebrada el 20 d'octubre de 2022 ha emès el corresponent informe preceptiu en relació al compte general d'aquesta corporació relatiu a l'exercici 2021, considerant que mitjançant anunci es va publicar el butlletí oficial de la província en data 28 d'octubre de 2022 el compte general i ha estat objecte d'exposició pública durant el termini de 15 dies i 8 dies més, durant els quals els interessats van poder presentar reclamacions, objeccions o observacions. Considerant que de conformitat amb el contingut de la certificació lliurada pel secretari central de la Corporació durant el termini d'exposició pública d'aquest compte no s'han presentat al·legacions, sobre la base de tot l'exposat es proposa el següent acord. Primer, aprovar el compte general de l'exercici 2021 de l'Ajuntament de la Llacuna
I segon, remetre el compte general aprovat juntament amb tota la documentació que la integra a la fiscalització del Tribunal de Comptes i òrgan autonòmic, tal com s'estableix en l'article 212.3 del text refós de la llei reguladora de les hisendes locals, aprovat pel Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març i en compliment dels mandats de la Llei Orgànica 2/2012 de 27 d'abril d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera i altra normativa concordant al Ministeri d'Hisenda i Funció Pública. S'aprova? Sí. El punt número 3, la proposta d'aprovació de la modificació del crèdit 4/2022. Durant l'execució del pressupost de l'exercici 2022 ha sorgit una sèrie de necessitats per l'execució de les quals es requereix consignació pressupostària adequada i suficient. En el pressupost de l'exercici 2022 no hi ha aplicacions pressupostàries ni vinculació jurídica per al seu tractament. Es tracta de necessitats que són urgents i la seva execució no pot demorar-se fins a l'exercici següent. La intervenció municipal ha elaborat un informe referent a l'adequació de la legalitat d'aquesta modificació i la viabilitat de les fonts de finançament previstes per finançar l'increment del pressupost de despeses, per la qual se sotmet a l'aprovació al ple de l'Ajuntament amb l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment l'expedient número 4/2002 de modificació del pressupost de despeses mitjançant la modalitat de suplement de crèdit extraordinari, baixes o altes de partides amb el detall i fonts de finançament que es detallen. L'expedient 4/2004 de modificació de crèdit, hi ha les transferències entre partides, hi ha una sèrie de partides que són de baixes. Llegeixo les partides? De l'aplicació 120/920, la modificació que es fa es modifica la retribució bàsica de 7.500 euros, de la 121/920 les retribucions complementàries de 3.500 euros, de la 231/22700 de neteja, 419 euros amb 48 cèntims, de l'aplicació 311/22700 també de la neteja, 3.500 euros, de la 312/22700 neteja, 510 euros amb 9 cèntims, de la 323/22/22700 neteja, 6.897 euros amb 28 cèntims, de la 322/22700 de la neteja, 500 euros, de la 920/22700 de la neteja, 3.068 euros amb 31 cèntims, i 920/22706 estudis i treballs tècnics, 6.297 euros amb 99 cèntims. Tot suma un total de 32.193 euros amb 15 cèntims. Per contrapartida es donen d'alta aquestes aplicacions. La 164/202 d'arrendament d'edificis i altres, de 3.768 euros. La 163/203 d'arrendament de maquinària i instal·lacions i utillatge, de 1.560 euros amb 30 cèntims. La 165/205 d'arrendament de mobiliari i estris, de 7.225 euros amb 66 cèntims. L'aplicació 1532/210 d'infraestructures i béns naturals, de 8.158 euros amb 58 cèntims. La 160/210 també d'infraestructures i béns naturals, de 5.333 euros amb 26 cèntims. I la 165/210 també d'infraestructures i béns naturals, de 6.147 amb 35 euros, amb 35 cèntims, que també suma un total de 32.193 amb 15 cèntims. I com a generació de crèdit per ingressos, suplement de crèdit i crèdit extraordinari, tenim les despeses de les aplicacions 116/21/22700 de la deixalleria amb un import de 3.373,91, la 454/61/901 de camins amb un import de 33.907 euros amb 47 cèntims, la 161/223 de fugues d'aigua d'un import de 88.163 euros amb 66 cèntims, i la 162/222/101 de compra d'aigua de 3.578 euros amb 72 cèntims. Això suma un total de 139.023 euros amb 76. I es genera ingrés a les aplicacions 461 per la subvenció de la Diputació de la deixalleria, amb el codi 21/X/313.731 per un import de 13.373,91,
L'aplicació 76.104, també d'una subvenció de la Diputació amb codi 22/X 319.331, destinada a camins, amb un import de 33.907 euros amb 47 cèntims, i l'aplicació 461 de la subvenció de la Diputació d'una línia 4 del Medi Ambient per aigua amb un import de 91.742 euros amb 38 cèntims. Suma un total també de 139.023 euros i 76 cèntims. Molt bé, perfecte. No, bueno, Acabo de llegir els dos punts. El segon diu que s'ha de publicar en el butlletí oficial de la província l'anunci d'exposició pública d'aquest acord durant un període de 15 dies, apuntada la publicació a efecte que les persones interessades poden examinar l'expedient i formular les reclamacions que considerin oportunes. I tercer, considerar definitivament aprovat aquest acord en cas que no es presentin reclamacions, publicar aquesta aprovació definitiva i un resum de la modificació pressupostària a nivell de capítol en el butlletí oficial de la província. Molt bé. Hi ha alguna pregunta amb això? No. Per tant, s'aprova? Sí. Sí. No? Sí. El punt número 4, que és la proposta de l'aprovació de l'ordenança municipal de civisme i convivència a la Llacuna. Sí, és que és voluntat de l'Ajuntament de la Llacuna l'aprovació de l'ordenança municipal de civisme i convivència dels veïns i veïnes de la Llacuna. És que l'Ajuntament, mitjançant aquesta ordenança de civisme i convivència als seus veïns i veïnes, vol contribuir a l'enfortiment d'un marc de civisme, de convivència social i de respecte mutu entre els veïns i veïnes de la comunitat llaconenca, atès que aquesta ordenança consta d'un seguit d'aspectes pedagògics i de valors socials adaptats a la societat actual, inclosos amb la finalitat de fomentar les relacions solidàries, tolerants i respectuoses entre els veïns i veïnes de la Llacuna, i també d'un conjunt d'aspectes normatius que defineixen i estableixen mecanismes per regular, corregir i sancionar quan es caigui actituds incíviques, negligents i irresponsables que deteriorin la qualitat de vida de la ciutadania. Atesa la perspectiva de desenvolupament del nostre poble, que ha comportat darrerament un increment d'infraestructures, equipaments i espais públics, la normativa present contribuirà a fomentar les relacions entre les persones de la convivència i el respecte individual i col·lectiu, tenint en compte la diversitat de costums i de cultures, la qual cosa permetrà gaudir de tots aquests espais i fer-ne un ús correcte. Atès que l'ordenança promou valors que ajudin a progressar el dia a dia amb l'objectiu de garantir una bona convivència entre els veïns i veïnes i que aquest manifest anuncia valors de progrés i actituds cíviques que han de contribuir a consolidar el sentiment de pertinença a la comunitat i fer que cada vegada sentim i estimem el nostre poble, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. El primer, aprovar inicialment l'ordenança municipal de civisme i convivència dels veïns i veïnes de la Llacuna. Segon, exposar al públic per un termini de 30 dies inserint l'anunci al BOC a la pàgina web de l'Ajuntament i a la tauler. Durant aquest període es podrà ser examinat i presentar les al·legacions, suggeriments i reclamacions que es considerin convenients. En el cas que no es presentin reclamacions durant el període d'exposició pública, el present acord es celebrarà definitiu sense necessitat de cap altre acord. I tercer, l'aprovació definitiva del reglament es publicarà a la web municipal, a la tauler i al butlletí oficial de la província de Barcelona, on s'haurà de publicar íntegrament el text del reglament i entrarà en vigor transcorregut el termini de 15 dies hàbils previst a l'article 65.2 de la llei reguladora de les bases de règim local. Molt bé. S'aprova? Sí. Prova. En aquest punt, quasi el que direm després, degut als anuncis que hi ha hagut durant algunes cases concretament algunes cases de turisme, en el qual els veïns pateixen de molt a prop el desordre. Llavors, per tirar endavant, per poder tirar endavant moltes coses, hauríem de crear aquesta ordenança. Sí. I el punt número 5 és la proposta de l'aprovació del règim de compensació econòmica en matèria de responsabilitat civil i patrimonial dels electes locals de l'Ajuntament de la Llacuna. Vist l'article 174 del decret legislatiu 2/2003 de 28 d'abril, pel qual s'aprova el text refós de la llei municipal i de règim local de Catalunya, en el que determina que els ens locals responen directament dels danys i perjudicis causats als particulars en els seus béns i drets com a conseqüència del funcionament dels serveis públics o de l'actuació de les seves autoritats, funcionaris o agents, en els termes establerts per la legislació general sobre la responsabilitat administrativa.
Vist el títol 15è de l'Estatut dels membres de les corporacions locals del mateix decret legislatiu en el seu article 162.c, determina la legislació aplicable sobre el règim de responsabilitat civil i penal dels actes i les omissions comeses en l'exercici del seu càrrec. Vist el capítol 4, responsabilitat dels ens locals, en el seu article 223, en el que prescriu que les entitats locals respondran directament dels danys i perjudicis causats als particulars en els seus béns i drets com a conseqüència del funcionament dels serveis públics o de l'actuació en l'exercici del seu càrrec de les seves autoritats, funcionaris o agents en els termes establerts en la legislació general sobre responsabilitat administrativa. Atès el principi d'indemnitat en relació amb l'exercici de funcions públiques comporta que cap servidor públic no es pugui veure perjudicat com a conseqüència de l'exercici legítim del seu càrrec que ocupa. Aquest principi ha estat consolidat per la jurisprudència del Tribunal Suprem, que amb la sentència del 8 de juliol del 2020 li atorga caràcter general i que s'estén a tots els treballadors públics en la mesura que els qui serveixen a l'administració pública no actuen en interès propi, sinó en interès públic, en interès de tothom. Aquest principi no seria complert si no s'apliqués també als electes locals en l'exercici de les seves atribucions es puguin veure perjudicats personalment. Sobre la base de tot l'exposat es proposa el següent acord. Primer, aprovar el règim de compensació econòmica en matèria de responsabilitat civil i patrimonial dels electes locals de l'Ajuntament de la Llacuna i segon, aprovar l'assumpció del cost econòmic de les possibles reclamacions de responsabilitat civil i patrimonial als electes locals d'aquest Ajuntament per reclamacions que puguin venir d'accions o omissions en l'exercici de la pròpia activitat durant la vigència del seu mandat o posteriorment al seu mandat, derivada de les responsabilitats exercides en funció de la seva activitat pròpia del càrrec que ostenten. Hi ha un tema que voleu parlar sobre aquest? Una pregunta. Darrere d'aquí hi haurà algun tipus d'assegurança per garantir aquesta assumpció? L'assegurança ja la tenim a l'Ajuntament. Ja la tenim, doncs. Us en faré una miqueta, és a dir, qualsevol electe dels que estem aquí Sí. podem tenir Una situació complicada. Jo mateix no estic imputat, però avui dia estic en un procés de declaracions que han anat amb 2 o 3 en referència al tema de la Cordora, el regidor Josep Martí també, i naturalment en casos que coneixem d'altres alcaldes i regidors, al cap de 5-6 anys hi ha el fallo del jutjat i aquella persona que ja no hi és allà ha hagut de pagar, coneixo un que li ha costat 12.000 i escaig d'euros de la seva butxaca amb el fallo aquest. No és per d'això, però vull dir, creiem que tots podem tenir els que estem aquí qualsevol professor, però vull dir, esteu amb tota la d'això de si ho creieu oportú no l'aproveu. Només era comentar el tema. L'assegurança... Si hi ha alguna assegurança sí, clar, l'assegurança hi és. Nosaltres, inclús ara, per reforçar el tema de l'assegurança, hem tingut una reunió abans de començar aquest ple amb l'ACM per tal de buscar alternatives més directes que, diguem-ho així, avui dia està complicat tot, qualsevol cosa ja ho veieu que ràpid el jutjat, i un càrrec electe, nosaltres que no vivim, tots que vivim d'això, no vivim d'això, doncs és lògic que tinguem un emparo en qualsevol cosa que ens pugui passar derivat de la responsabilitat de càrrec que tenim nosaltres. La pregunta no era per qüestionar, era per dir que ens semblava correcte i que es fes també l'assegurança complementària. Sí. Bueno, aquests eren els punts en què d'això, llavors, teniu coses que vulgueu dir aquí, o que sigui, doncs... No, alcalde, hem vist que el dia 3, el dissabte 3 abans de la fira, hi ha aquest acte participatiu. Ara no us ho direm ser. El Magí Ferriol, el felicitem i estem contents que es faci, però hi ha una pregunta. Magí Ferriol, és curiositat, però està en procés de compra, hi ha algun pacte amb la propietat, perquè si no, no s'entendria massa. No s'entendria, és correcte la pregunta, sí. L'Ajuntament, abans de comprar una cosa d'aquesta magnitud, i d'això, vol saber el parer de tots, el parer. Amb aquesta exposició que es farà el dia 3, aquesta presentació d'aquest procés participatiu, exposarà ja us adelanto perquè ja que teniu la gentilesa de venir al ple, és legítim que ho sapigueu. És a dir,
S'ha parlat moltes vegades, inclús aquesta taula, que es podria comprar cames inferiors. S'ha parlat moltíssim, inclús per els que no coneixeu cames inferiors, vosaltres sí que ho coneixeu. Els coneixeu, doncs és una finca molt gran, una casa molt gran, però hi ha molts diners a gastar, molts diners a gastar. Nosaltres, l'Ajuntament, hem mirat a través dels fons europeus de buscar finançament per comprar això, per comprar i això. No hi ha finançament quan la cosa no és teva. No és teva vol dir que sigui del municipi. Una vegada és de propietat de l'Ajuntament, a través del Next Generation, amb el tema dels fons europeus, pots arribar allà on creus que pots arribar amb les idees que es poden portar. Aquest procés participatiu, naturalment, hi ha una contracta signada, perquè és molt bé el que dius, una contracta signada per part de l'Ajuntament i per part del propietari actual de Cames i Ferriol, en què durant uns mesos s'ha de respectar. Ell no pot vendre sense que digui Ajuntament, això, tenim uns pactes, diguéssim així, firmats tant per ell com per part de l'Ajuntament, en què això ell no pot fer cap d'això perquè té un compromís, perquè el que dius tu és legítim, no seria una altra vegada legítim de fer una exposició d'aquesta magnitud si això no... I què? Ja ho tens comprat, això? Ja tens els calés que et volen o el que sigui? No lligaria, o si no, el propietari podria dir què collons digueu, si voleu comprar, si encara no s'ho diria. És a dir, el tema està assignat, per això el dia 3 es farà aquesta presentació d'aquest procés participatiu. Dues preguntes. Creus que l'Ajuntament ha de comprar Cames i Ferriol? Sí o no? Sí? No? Doncs llavors, si dius sí, a sota hi ha el que vulguis posar. Quin ús li donaries tu? Doncs jo li donaria un ateneu, una residència, el que cregui. Llavors això es podrà contestar a través del correu que té l'Ajuntament o bé a baix a l'entrada de l'Ajuntament hi haurà una urna perquè la gent de bon ho tingui posat i aquell paper que s'entregarà aquí i després es repartirà, tothom pot posar la seva. Jo crec que no, que hi ha altres coses més importants. Perfecte. Té un sentit, És aquí. Més o menys, no sé si m'he explicat prou bé. Sí, perfectament. Gràcies. Això ja ho teníem també per dir-ho aquí. En relació a això, ja deu saber, però s'ha aprovat una subvenció del Ministeri de Transició Ecològica al Consell Comarcal pel projecte Medi en Transició de 150.000 euros. Ho sé perquè vaig participar en la redacció. No, estem fent tot això de la biosfera i tot això. No, no hi ha transició. El tema de l'artesania... Ah, sí, us he donat un crèdit, sí. No, un premi no, 150.000 euros de subvenció, que serà renovable. Però aquests 150.000 euros, en la transició, aquests 150.000 euros, jo ho porto més a la regidora que jo, això, amb què van destinats? Despeses de gestió del Consell Comarcal, però 150.000 euros ja queda jugats, però la promoció de l'artesania, i vale. antigament hi havia la idea que si era possible convertir Cames i Ferriol una part en la Casa de l'Artesania de Catalunya. Els que no coneixeu Cames i Ferriol, doncs, els que no coneixeu, tu coneixes Cames i Ferriol? Sí, l'he visitat. L'has visitat? Sí. Vam anar una visita amb les tècniques, la Beti i la Belén, i altres persones que ens van convidar a visitar-la potser un any i mig. És una casa molt gran, hi ha un molí d'oli que encara enxufes l'interruptor i ja funcionaria. És a dir, amb els relleus de pedra, està tot, però hi ha molts diners gastats. Sí, és evident. Molts. No, però el tracte que té l'Ajuntament amb aquesta propietat és la casa i tots els terrenys, tot. Una hectàrea urbanitzada. 2.000 metres quadrats. Sí, no, Sí, ho tinc allà a l'escriptura. És a dir, tots els terrenys que hi ha allò també es havia dit, tu com a regidor d'ensenyament, que hi ha al costat de l'escola, que no es pot fer, diguem-ho així, cada any tenim problemes amb poliesportius, sí. Només tatxat. Tatxats, sí. Bé, hi ha molt a dir. No, però us comentava això perquè aquesta subvenció sembla ser
que serà renovable any rere any, Sí, i era de les poques edificis que hi havia en els 4 pobles, Tous, el Bruc, Copons i Copons i Llacuna, Llacunes. que podria servir per aquesta casa de l'artesania de Catalunya. Bueno, se'n va parlar la primera vegada que ens van fer Sí, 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 reunió. per suposat. Ara dic, aquest dia van venir aquí dalt a fer un taller aquest de cistells, que vam ser molta colla i va estar molt bé, i ara fan una exposició, fan una pel·lícula la setmana que ve a Tous, i després fan una exposició a Copons, bueno, estem tots, i sí, tots aquests diners per tothom. Però bueno, per això també nosaltres col·laborem i que li paguem una quota. Ho sabem, cada ajuntament Que participa. això mateix, vull dir que tots els ajuntaments, aquests 4 ajuntaments, paguem una quota per poder fer tot això. Això ha arribat aquesta setmana. Sí, ha arribat ara, no sé qui, ho tinc ja dintre el WhatsApp, que ho va passar, les dues de més. Més preguntes? Sí, alguna més. Sí, ens ha arribat el projecte aquest de la depuradora, el projecte per fer la depuradora. Ens l'hem estat mirant una mica i veiem que hi ha una planta fotovoltaica per alimentar. Quasi sempre ara tots ho fan així. Sí. Però el que no entenem és que si es fa una instal·lació de 48 quilowatts, que aquesta instal·lació no sigui d'autoconsum amb excedents i es faci No en sé contestar. És a dir, tenim reunions envers amb això i el que m'estàs dient és que naturalment la producció d'energia elèctrica solar que es faci així i quan els excedents s'han de vendre, això és el que vol dir, no? Sí, però en principi no està no està contemplat el projecte. És a dir, i està liat amb el tema dels terrenys, d'expropiar i tot això, i vull dir, no d'això. Després el tema del manteniment d'aquesta planta, qui l'assumeix? Això a través, hi ha un conveni amb el Consell Comarcal, en el qual pues, es va signar amb el seu dia i no, el lloc on encara no té depuradora, en què el manteniment aniria, diguem-ho així, podria la gestió del Consell Comarcal, de totes les depuradores de l'Anoia, de l'Anoia. La nostra. Quan estigui feta. Perquè l'altra pregunta és que allà el projecte posa específicament que aquesta depuradora no es podria engegar si no se solucionés el problema de les fuites d'aigua. No, tenim unes fuites d'aigua blanques que es diuen. Avui hem signat aquest matí hem signat el contracte, tenim 20.000 euros amb subvenció per a veure si es pot trobar aquestes filtracions d'aigües blanques a través de les aigües brutes, en el qual això distorsiona totalment la construcció o funcionament de la depuradora. No es pot començar la depuradora que no s'hagi trobat això. No es pot començar, és a dir, no es pot posar en funcionament. No es pot posar en funcionament. Correcte. Avui aquest matí s'ha signat, han de venir, suposo ja ho veureu, uns equips amb unes càmeres per sota en el qual buscar a veure on tenim aquestes filtracions. Perquè si les fuites d'aigua... Bueno, perquè hem vingut aquí, quan hem signat això, posar-la Les fuites d'aigua de la claveguera, Ja us hi he vol dir que les preguntat. clavegueres també deuen tenir fuites, no? Avui mirant tots els comptadors. Saben aquestes Però coses. ara no parlem dels comptadors. Perdona, com ho dius, torno a dir això. Si les fuites d'aigua de la xarxa entren dintre les clavegueres, és perquè les clavegueres també deuen tenir fuites, no? Com tots sabeu, aquí no tenim cap planell de les clavegueres. Haurem de fer algun pou de registre. Com funcionarà això? Ara us explico. A baix, al final de la depuradora, que és allà en el seu moment us ho vam dir, més avall de Cala Mansió, amb els terrenys de Cala Americano, allà va ubicat la depuradora. Perquè han agafat, em sembla, 500 anys atreçats, perquè per les inundacions són inundables. Molt bé. Dit això, per com se pot localitzar aquesta filtració d'aigües blanques que se'n diuen amb el clavegram, amb les aigües brutes. Hi ha uns registres, com tots sabeu, el clavegram general passa
lindant la llera de la riera, fins a sota el tenis, i llavors allà hi ha tot aquest tros hi ha uns pous de registre que, a part de registre, serveix per anar connectant els baixants de cap. Per exemple, baixant del campanar, que és un ramal, un baix, llavors hi ha un pou, i llavors més amunt, un altre, per allà davant de casa meva també passa un ramal, a baix hi ha un pou de registre, llavors aquesta gent posaran unes càmeres per dintre i a veure, els donarà a veure si tenim la sort de que hi ha aquella zona hi ha aquestes filtracions. Una vegada això, llavors s'hauran de fer algunes actuacions, sigui amb capes de pous o el que sigui, per anar trobant això. Alguna cosa més? No. Hi ha alguna pregunta aquí? A veure, més que res, si cas, perdona que et tracti de tu. No, cap problema. Vau fer entrar un registre d'entrada envers el tema de robatoris. No ho portes tu, això, no? Robatoris. No, vamos. Uns veïns portaven 100 i escaig de firmes, en el qual, si és una mica angoixats pel tema de robatoris que hi ha hagut a la zona de la piscina. Ho vam parlar a la reunió, però no hi vam entrar. Doncs el dia ens ha posat en contacte, perdó, em sembla que eres també d'aquest grup, no? Sí, bueno, estem allà, però no he entrat jo personalment. Per dir a la piscina, el dimarts dia 29, al 7 de la tarda, hi haurà vindran els Mossos aquí, has fet alguna vegada alguna explicació de com, no sé que hem contestat avui, això, de com, diguem-ho així, ens podem almenys prevenir de que no tinguem algun insult amb tot això. Llavors, avui hem tancat aquest tema amb els Mossos i aniran dimarts. Tot i així, l'Ajuntament també ja fa unes accions d'instal·lació d'unes càmeres de vigilància. Concretament, hi va unes allà a la carretera el pal, diguem així, de l'entrada de la Illeta que comunica cap a la Torre Busqueta, una altra a la zona dels col·legis que va de baix i cap dalt, 2, i una altra 3 a davant d'allà a casa vostra, allà a l'Ajuntament. També aquests punts podeu dir, és que hi ha altres punts, però és que resulta que cada punt d'aquests es necessita corrent fixa. Corrent fixa. I xarxa, correcte, i xarxa. Llavors, esclar, vull dir, corrent fixa i xarxa, això dura un mes de gravació, i més que res, hem de tancar, a veure com, amb tot això també hi haurà uns cartells, són la vigilància, vigilada, etc. També pot això. També que sapigueu que des de que s'ha renovat la plantilla de la brigada, dijous i dissabte surten 3 hores a vigilar, no sé si ho heu vist o no ho heu vist, a vigilar, a almenys donar sensació que es vigila, també hem de parlar coses. Amb el cotxe aquell, amb el llumet i tal i qual. I pugen els Mossos, 2 cotxes. I pugen els Mossos. Això, dimarts, ja ho anunciarem pels canals, diguem així, que tenim l'Ajuntament, tant de WhatsApp com d'això, d'informar que el dimarts 29 a 7 de la tarda, i amb aquests veïns, també ja els contestarem, si tens ocasió de veure-los, ja els pots trobar. El que veu fer enviar d'aquella amb ells, hem tingut d'aprovar aquesta ordenança de civisme, per tal de poder actuar amb els dos. Suposo que heu notat diferència, no? Sí. Perquè vull dir, també la brigada, quan surt, se'n va allà, i diu, ojo, vigileu. Aquests senyors es troben que tenen allà que el pianista i a l'assumpte de la Calamàlia, que lloguen la casa rural, no volem fer discriminacions, potser amb un tipus de client molt baix, potser de cultura i tot, en el qual allà foten uns merders que espanta i els veïns que estan al costat a altes hores no poden dormir. Ho sents des d'allà també tu?
I un dels motius de venir avui una mica és parlar d'això, Sí, d'aquesta part, no?, de civisme, sí. per saber una mica si, bueno, fins ara si hi havia alguna normativa que parlés de l'horari del descans dels veïns, per exemple. Sí que hi és, però no ho teníem ben d'això. Per poder actuar, No era específica. Sí, Ara és específica. per poder actuar, Anna, llavors, avui dia estàs lligat a mans i peus i has de tenir tots els arguments que puguis actuar. Entens? Clar, jo parlaré potser per... hi haurà gent que dirà són tonteries, no? Però Des d'allà com a la nit, des de vius ho sents. bueno, sento diverses coses. Jo he sentit festes a la piscina de no poder dormir, Això també en vam Sí, parlar. terribles, vull dir, Vam parlar. però bueno, un dia aguantes, dius és un dia, no passa res. Però hi ha una cosa que és molt regular i que potser no en parla tanta gent, que són els animals a les nits, a tot el poble. Bueno, Que és suposo un que... concert, és un concert de gossos, És un concert. i jo el que no entenc és que els propietaris, primer, no ho sentin, i segon, ostres, jo he tingut animals i jo deixava tota la nit cridant a fora. És que a més saps què passa? Que comença un, després és l'altre i ara a l'hivern, doncs mira, tanques, que jo el sento i tot amb la finestra tancada, però a l'estiu és que és insuportable. I clar, jo penso que des de l'Ajuntament, a part de posar una ordenança, estaria bé doncs, també que poguéssiu actuar quan hi ha queixes, perquè clar, què has de fer tu com a persona? Anar a denunciar la Si gent? no teníem això no Ara podíem sí, actuar. perquè no ho llegim tot per les totes les ordenances. Aquí si voleu podeu veure, I aquesta veure aquí. I ara diré una altra tonteria. Passar el bufador pels carrers a les 7 del matí, Passar? el bufador, A les 7 del matí passa. i tant. Si ens queixen d'aquí perquè passen a les 9. No, a les 7 del matí. Passar a les 7 i mitja per totes les poblacions fins a les 8 es pot fer soroll. I a l'estiu, no sóc jo, de baix no ho deia, uns quants d'allà ho deien, potser perquè et pensaven per allà davant de casa meva, no ho sé, però ostres, la brigada no pot començar a fer soroll fins a les 8 del matí. Un dia també arreglaven, feien obres també, eren abans de les 8 del matí. Ostres, aquestes coses jo penso que... Es comença a 3:15. Bueno, doncs jo et dic que jo he sentit abans i... No, perquè a 2:15 ens anem a baix. Sí. Vale? Mentre s'ho preparen i tot, i quan ens surten. Bueno, Bueno, sí, jo penso que és una cosa de dir El divendres, només. Això és el divendres. no sé exactament quin dia és, però ja et dic... Com ara que hi ha aquests dies que hi ha fulles, però a 2:15 tot el que passen. Avui hem passat per la plaça del Vall, allà davant de Cabo Mala, que jo estava amb unes montonades de fulles. Per això, el bufador i la màquina d'escombrar només surt el divendres. No sé, jo ja et dic... Només passa un dia a la setmana. Sí. No sóc l'única, que ho vam comentar, eren diversos i vam dir tots el mateix. Altres poblacions és així i la gent que treballa i fan això no els deixen fer fins a les 8 del matí. El tema dels gossos, Anna, que estava allà al camp de Santa Cana, allà on vius tu i això. Llavors suposo que vau veure que vam passar unes cartes. Sí, bueno, que n'hi havia aquell histèric allà, allò va ser apoteòsic, vull dir... Igual, davant de casa també en tinc de No, però això tot arreu. No, El del cucut. jo ja No sé com us Ja registreu. parlem del poble. Per fort. Com ho resistim? Pues, què vols que Doncs faci? que no pot ser això. Què vols que faci? No, que vols que faci no. Tu te'n vas a qualsevol població i fas això i et tindràs els Mossos allà al cap d'una quarta hora. Clar, nosaltres no volem anar a denunciar amb la gent, escolta, No, que ja ho sé, però veus, jo aquells no els hi sento. Però els d'aquí dalt la piscina, tio. Només és tancar-nos entre casa i no tenim... És que és això, és que no podem entendre. Però és que a més vas a parlar amb els propietaris i diuen vale, i no vale, i segueix igual, i això, ostres, s'ha de posar... Jo penso que no Això és teniu raó, normal. tota. Els animals no tenen cap culpa, els animals... No, evidentment, és que hi ha gent que els deixa fora perquè vigilin. Perquè vigilin. Que dius que si ve un lladre, que és pitjor, perquè un crida tota la nit, no te l'entraràs, perquè segueix cridant sempre, m'entens? Han d'estar dintre casa, vigilant a casa. És la teva responsabilitat, aquell animal. No pot estar... Hi ha dies que són les 2, les 3 de la nit, i dic que... Aquí dalt la piscina i no Allà darrere no fa de gos, no entenc. allò de dalt és terrible, hi ha un punt de gossos. I també criden, Bueno, també criden a la nit.
Doncs Allà passen els senglars, llavors van darrere els senglars, Bueno, doncs primer no pots i els senglars arriben a la porta, és que Estan llavors... aquí tancats. Jo també tinc veïns que en tenen i passa per allà un gat i oh, i sembla allò que et fa un susto de... No veuen tot això. Doncs que els tanquin a la Els nit. cascals ja estan. Sí. Això jo crec que això és una cosa que ho heu de... perquè jo ja... Molt bé. Sí, ja Per això estem aquí. Segona pregunta aquí. Primer et dono les gràcies pel tema de l'ordenança i de la reunió que vam tenir. Vaig fer l'entrada quan em va demanar l'alcalde, amb les signatures d'alguns veïns. Amb el tema de l'ordenança, que quan surti publicada la llegirem i farem les preguntes adients, però abans de saber exactament el contingut, la pregunta és com es farà perquè es faci complir, atesa que no tenim ni guàrdia urbana ni agents, i si hem de ser els propis veïns que fem de policies, n'hi haurà un problema. Però això serà una de les preguntes, si em permeteu, Sí. el dia de la xerrada d'aquests Mossos. Vale, perfecte. Llavors, Vostès, com a Mossos, si jo em trobo amb així, Perfecte, llavors vostès ho deixem poden aquí. actuar, llavors quedarà aclarit. Vale, perfecte. Quedarà aclarit. És a dir, per això inclús el fem venir, Vale, a part de l'explicació, aquestes preguntes que ho trobo correcte. vale. Sí, perquè si no al final... L'Ajuntament Una batalla pot entre actuar, però veïns. no pot actuar en cap tipus d'això. No ho sé, ho sé. L'únic que pot fer l'Ajuntament, avisar els Mossos i hagi això. Si no, o fer com vam fer amb el tema dels sorolls, és ajudar els veïns, venir, explicar i buscar una solució. Correcte. Hi ha tant soroll ara? O no hi ha tant soroll? A Cal Pianista no. O la piscina menys. A Calamàlia la setmana passada sí, perquè bueno, pues, van venir alguns, no massa, però una mica de soroll sí que n'hi havia. Estàs passant el tu que fas dia. Sí, però... Bueno, un emboquet. Sí, és impossible, ja ho sabem. Ara aquests dies, a Cal Pianista no, perquè resulta ser doncs, que poders seleccionar una mica. Correcte, sí, no, afectes. Hasta que la selecció li vagi malament, que te vendan que vendré jo i vendrà els meus Correcte. I a l'altre, doncs, n'hi havia gent jove i estaven la música una miqueta alta i, bueno... Clar, quan és la lloga és el que em deia a mi. A mi m'ho llogues tu i la teva dona. I després hi va... El lloguen 5 i després arriben a la tarda 10 més. Entre 15, però quan et surt 5 euros. De moment millor, ja veurem. Bueno, Ja es prendran les mesures. una mica, si Correcte. no que escoltant el que se'ls ha dit, Correcte, i que sí. això també va d'assenyar. Amb això bé. Sí, va sortir que s'havia publicat el projecte, s'havia aprovat el projecte de la instal·lació fotovoltaica de l'Ajuntament. Però no he vist, i corregiu-me, si és públic, per poder mirar-lo. Sí, està baix, podeu passar a les oficines de l'Ajuntament. Però no està al BOP ni a... No, de moment està... Només està aquí? Sí, Vale. sí. El que és el contingut, sí, està en exposició pública, la dic. Aquesta era la pregunta, perquè jo estava mirant, estava allà i... Aquesta pregunta, abans d'això que vaig fer, com ho tenim aquest tema? Vale, no és per mirar-ho, per veure Sí. i llegir com estava el tema. Vale, llavors he de passar per aquí. Sí. Vale. Jo crec que ja està, per la resta el tema de les ordenances, que quan surti ja els veurem i el tema que em pregunta. Hi ha una altra pregunta aquí? No? Sí, un moment. La de l'excursió que es va fer a Montserrat, l'única anunci va ser el que va sortir al WhatsApp? No, es va fer una publicació general en la qual l'excursió de Montserrat es va fer a través de les xarxes i es va fer Hi ha trucades. algú que no li va arribar i llavors... I es va trucar, concretament a tu es va trucar. Jo, en el vostre cas, vaig dir que us truquessin. No, jo sí que em vaig enterar perquè per WhatsApp Però vull dir, em vaig enterar. és una excursió que ha anat, diguem així, era pels que estaven empadronats, cost zero, per 65 anys, a través d'un ajut d'una empresa local d'aquí, i llavors això, el dia que vulgueu, us podem dir el que ha costat mínim per part de l'Ajuntament. No, jo més que veure la publicació, perquè va haver-hi algú que no es va Es va anunciar el primer dia, el dia que estaven allà dalt gent gran, que van fer una festa, no recordo quina festa era,
i que hi havia tothom, el poble de la gent Llacuna de fora i tot, perquè hi havia moltíssima gent. És el primer dia que es va anunciar. Després es va anunciar a les xarxes i després es va posar també algun paper que hi vaig al gent gran, que passa que es va, que a partir de 65 anys. El WhatsApp de l'Ajuntament és important tenir, estar-hi, el WhatsApp de l'Ajuntament, perquè hi ha molts pobles que els és molt útil el WhatsApp de l'Ajuntament per informació. Nosaltres vam publicar el WhatsApp, vam publicar com diu a les xarxes, amb la gent que potser, jo no ho sé. Avui ja està publicat això que també, si no ho heu vist, el rellegeixo ara, que és aquesta presentació, no? A veure, si ulleres no ho veig per final. De què? A veure, espera un segon, que ara no se m'envia aquí davant. Està pensant que l'Ajuntament. Veus això, Campus de Nadal a la Llacuna, s'ha anunciat ja perquè és projecte, no ho vist ja això, no? Doncs sempre, aquí també hi va haver excursió, i potser hasta dues vegades. Suposo que hi ha gent gran com I gent gran, sí, va ser una persona gran que no ja va normal, perquè se'n va parlar, Sí. Se'n va parlar, Sí, ara. En cas aquesta persona o que coneixis, si vol venir i tindrem explicacions perquè no passi una altra vegada, vull dir que no d'això. Per la meva part, la veritat em vaig preocupar que s'avisés a tothom, alguna d'això, etc. Van venir gent de Rofes, gent de molts punts que la veritat tampoc no és molt habitual que vinguin, però vull dir, són del municipi. Bueno, m'ha fet cap a 90 persones, vull dir que Déu-n'hi-do, pel poble de Llacuna, 90 persones. Llavors, I és una senyal que se'n van enterar. I això, cosa que mira, sempre hi ha algú que no hi ha més preguntes aquí, no? Potser et pot interessar a tu, com a veí de les Vilates, ens van portar el projecte de les franges protectores. Sí, vaig parlar amb el tècnic ara fa un mes. Sí, que és de Paredal de Montblanc, aquí a Xicot. Venia de la Diputació. Sí, de la Diputació, vull dir que sempre que vulguis veure està baix. Jo crec que és aquell dia vam estar parlant. Ara, llavors, portarà un procés de mig any o així per portar-lo a terme i llavors se'm va dir que trigaria encara un any. Però vull dir que ho sàpigues. Sí, passaré a mirar-ho. Està baix. Vaig insistir que tallés molta cosa. Els permisos, demanar permís, això és el que costa. Els permisos, ara l'Ajuntament ha de fer un procés de permisos, si no passa res, després també hi ha un decret en el qual... Només hi ha un sol propietari, com a molt dos. Casar-los. Sí. I aquest serà difícil, però bueno. No, fa 2 o 3 anys parlant amb ell i ell diu, si ho fan, jo ho entenc, deia. Vale. El Guillermo, que no sé... Ara és l'amo, sí, bueno, és el propietari. Sí, ara és el propietari. La seva dona... S'han repartit l'herència, els germans i això. Molt bé. Si no hi ha més d'això, doncs ara us podem fer també un anunci que direm, estem valorant, més bo que sapigueu, vosaltres, l'empresa de neteja que habitualment teníem, per fer concurs, en el qual ens ha deixat penjats, no sols nosaltres, sinó altres municipis, però el que ens preocupa a nosaltres, amb caràcter urgent, vam agafar amb caràcter urgent per un mes la Fina Torres, la Fina del Celda, havia fet, llavors naturalment no pot ser més d'un mes, ara en farà un altre mes, llavors farem una publicació per tal que, crec que en vez de llogar una empresa, estem valorant els costos que tenia l'empresa, el que ens costava Neteges Hidalgo, llavors mesurarem què és més avantatjós o bé agafar una altra empresa o bé agafar 2 persones, perquè una persona sola no pot ser, perquè un dia està constipada, ha de fer vacances i ha d'haver sortit. Informem d'això també perquè... Molt bé, doncs si no hi ha res més, gràcies per venir.